Oh, que xulo. Què? Molt xula. Escolta, tu. Sí, clar. Sí o no? Gràcies, Joan. No, Gràcies a tots, Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies, molt xulo. Per totes les atencions que rebem quan estem allà i el bé que ens tracteu. Una altra vegada més, el tercer any, agrair a l'Espanyol que hagin tingut la confiança un altre cop de venir a la nostra terra, a la Vall d'Aran, al nostre municipi, al Naut Aran, per poder gaudir del nostre petit estadi que tenim. Agrair també al Rafa i a tota la gent, la directiva, que són molt bona gent i ja des de fa 3 anys tenim molt bona relació i que per molts anys que puguin venir a la Vall d'Aran, que sempre seran molt ben rebuts, sempre estaran als nostres cors. És un plaer que puguin venir tot l'equip de l'Espanyol i tota la directiva a la nostra Vall d'Aran i que seran molt ben tractats. Nosaltres des de la Vall d'Aran estem apostant per la promoció a través de l'esport d'èlit, que vinguin esportistes d'èlit, clubs d'èlit com és l'Espanyol és molt important per nosaltres i ens dona aquella imatge d'esport, de natura, de salut, que és el que busquem un destí com és la Vall d'Aran.